Diumenge passat es va realitzar el mercat de l'Andròmina i el col·leccionisme a les preses a l'Avinguda Estació. Parades amb objectes de decoració, parades d'eines, vaixelles, llibres i tota mena d'objectes. Al llarg del matí es va fer un esmorzar solidari i jocs de cucanya per a nens i nenes molt participatiu. Finalment es va recaptar prop de 200 euros que aniran destinats a la Marató de TV3 d'enguany. El mercat de l'Andròmina va ser organitzat pel Centre Cultural amb la col·laboració de l'Ajuntament de les Preses.